sóc la Júlia i avui us vinc a parlar sobre l'EDCAM de Joves i Museus que vam celebrar el passat 17 d'abril. Encantada! Mua, mua. Doncs bé, la trobada consistia bàsicament en un espai on poder dialogar, dir la nostra opinió, parlar de les nostres experiències, debatre... En definitiva, xerrar una miqueta. L'objectiu era debatre sobre com els joves ens sentim als museus i quin paper creiem que haurien de tenir en la societat. Però és que el millor de l'EDCAM és que no és només parlar, també es pot proposar. En una d'aquestes sales, a la número 1, vam parlar del meravellós tema del món laboral. Un tema que, per altra banda, no preocupa a ningú. No, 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 no. I de què vam parlar en aquella sala? De moltes coses, la veritat. De sous, oposicions, de pràctiques, beques, externalització, expectatives, qui les genera, com ens afecten... Com veieu, vam parlar de moltes coses. De totes maneres, crec que qui millor us pot explicar algunes, que no totes, de les propostes i conclusions a les que vam arribar és el Miquel, que va estar molt actiu xerrant aquell dia. Us deixo amb ell. Doncs sí, Júlia, vam parlar de moltes i moltes coses aquell matí. El feeling general era que els joves estem molt preparats i tenim moltes ganes de fer coses, però no sabem com canalitzar tot això. Davant d'aquesta situació, tres grans idees. La primera, els museus volen l'ajuda dels joves. Hem de ser propositius i tindre bones idees, perdre la por i anar a presentar-se a tot arreu, a picar moltes portes. La segona, els museus i les institucions han de perdre la por cap als joves. Ens han de fer confiança per poder treballar plegats. La tercera, els museus han d'esdevenir un espai de trobada, un espai de cures, on poder parlar amb altres joves sobre els mateixos problemes i les necessitats que tenim. Treballem junts avui per construir els museus que vindran demà.